trobada de caramelles Ciutat de Reus, organitzada per la colla musical Els Tranquils de Reus. Un any més, la colla està molt contenta de poder estar aquesta tarda amb tots vostès i esperem que tothom puguem gaudir d'una tarda plena de caramelles, i ens ho passem molt bé. Però no voldria començar la trobada sense agrair la presència del públic en general i sobretot de les colles participants, que com podeu veure del fulletó, enguany hi ha un cor infantil. Un any més ens reunim en aquesta plaça per escoltar caramelles. Tots els que estem aquí sabem el que són les caramelles, però encara hi ha molta gent que es pregunta què són les caramelles? Les caramelles és una cançó catalana que surt a cantar per Pàsqua. Antigament els cors estaven formats exclusivament per homes, perquè la finalitat d'anar a cantar pels carrers era per celebrar la resurrecció de Jesús i també rondar les noies. I als llocs on anaven a cantar, la gent es donava presents, ous, botifarres, pa, etc. Que a l'acabar, generalment, de matinada, feien un esmorzar a tota la colla i la gent que se'ls havia anat afegint durant el trajecte. Bé, després d'aquest petit resum, anem a començar la trobada. Però abans voldria dir a les colles que al finalitzar cada actuació se'ls farà entrega d'un obsequi amb agraïment de la seva participació. Dit això, ara sí anem a començar la trobada amb el cor Els Grigals, un cor fidel a la trobada, que cantaran Visca les caramelles, autor i música de Voltes Vinyes, Jordi Pasqua, autor Francisco Huguet, música Robé, el seu director Josep Fernández. Mentrestant que es vagi preparant les caramelles de Vila-rodona. El cor Gregal ja pot anar pujant, sisplau.
Salvador, que tot i que fa poc que ve a la nostra trobada, nosaltres estem molt contents que enguany hagi tornat a vindre. Ens cantaran Pasqua 2000, autor Maria Teresa Montregut, música Joan Andreu i Garriga. Cantem, autor i música Gregori Martínez. La seva directora, Neus Andrés Mates. Que ens vagi preparant la coral l'harmonia del rec. Thank you.
millor. Ara ens prepari el cor infantil de Vila-rodona. Cantem, cantem,
l'entrega d'un petit obsequi. El dia de Pasqua, autor i música popular. Avui ens venim a cantar, autor i música Gregori Martínez. Els ocells han arribat, autor i música popular. La seva directora, Neu Sánchez Martínez. Tot seguit, el cor infantil de Vila-rodona i les caramelles de Vila-rodona faran una cantada conjunta que d'un partit Si de bon matí, autor i música popular. Mentre canten el cap comú, les caramelles de llavors que es vagin preparant. Gràcies. Perdoneu, hi ha hagut una equivocació. La seva directora és Conxita Rabadà. Gràcies per l'assistència. Thank you.
pugi la coral de Vila... Ara els hi faran entrega d'un petit obsequi també. I que veig... Autor i música de Joan Pia Anyà. I la seva...